còmic de les coses que estem fent molt el dia de la capacitat. En el dia de la discapacitat, ens necessitamos ayuda más que no. Necesitamos más ayuda. No somos invisibles. ¡Fuerza! ¿Qué están haciendo en el perfil? Creo que una pancarta muy grande, muy grande. Ara presentarem el gran Munyic. Una llar sempre enxaixada. Us presentem la tocada del taller artesà. Nova tocada molt de ritme i molt somriure. Presentem els nois de pretaller Sant Josep, que estan a l'hort de l'Ajuntament. Què prepararan per dinar? Estem molt contents de participar en el projecte d'Hort al Terrat. Nosaltres venim cada dilluns, recollim la collita i la portem al menjador social de Can Padró. Ens agrada ser part activa de la societat, perquè jo sóc com tu. Cultivem gran varietat de productes. Havíem recollit enciams i el nostre xef Joaquim ens ha preparat una deliciosa amanida. No oblidis portar sempre la mascareta, rentar-te les mans sovint i respectar la distància de seguretat, perquè malgrat la Covid, nosaltres tirem endavant. A continuació, us presentem els nostres companys de la Fundació Joia. La Covid seguim? No estàs. A l'esperança. A l'alegria. Resistirem. Resistirem! Treballar amb força. Seguim relacionant-nos. Seguim trempats. Amb paciència. Seguim lluitant. I ara donem pas als nostres companys de Taller Sant Jordi.